poder celebrar la sala de plens. Primer ple ordinari de l'any a l'Ajuntament de Cardedeu i un mes de manera telemàtica degut a la Covid-19. A l'ordre del dia, diversos punts tècnics, com l'aprovació de la revisió del padró municipal d'habitants amb referència a l'1 de gener de 2020 o l'aprovació del Pla Local de Prevenció de Residus i la seva revisió. La part convulsa del ple va estar en les dues mocions presentades per part del grup municipal Ciutadans. La primera, de condemna de la sala al Congrés dels Estats Units i del modus operandi antidemocràtic seguit pel nacionalpopulisme, i la segona, per rebutjar acords en les administracions amb formacions polítiques que no hagin condemnat la violència terrorista, que no respectin i acatin la Constitució espanyola i sol·licitar la immediata baixa de l'Ajuntament de Cardedeu a l'Associació de Municipis per la Independència. Cap de les dues mocions va prosperar i van comptar únicament amb el vot del regidor de Ciutadans. Esta moción es electoralista, o sea, claramente. Ya, las últimas elecciones generales ya vimos una moción parecida sobre el terrorismo en Cardedeu, que no tenía sentido. Al final, las mocions, las dues que presenten, no, s'entenen clarament amb una finalitat electoralista i de campanya, no? Que si aquest és el nivell de campanya, doncs jo entenc que cada vegada, no, el ciutadà estigui més desafeccionat i més desatès amb la política. Nosaltres no invertirem un minut més en argumentar el que ha deixat molt clar malgrat els talls, així que res a dir i votarem en contra. Les mocions també van portar un punt conflictiu al temps de lectura de la moció i la rèplica. Faci agafar el cronòmetre per fer seguiment del temps utilitzat, sisplau, sigui al màxim de breu possible. Bueno, señor alcalde, yo leeré la moción, que es lo propio, me parece, si se presenta una moción. Doncs ja que ho planteja d'aquesta manera, de conformitat a l'article 58.2, té 5 minuts per presentar la moció. Alcalde, yo no quiero discutir con usted, pero no, también no, yo tampoco. Le diría que yo no recuerdo hasta ahora, usted manda, yo no recuerdo hasta ahora que estos debates se produzcan con otros regidores cuando presentan sus mociones. ¿De cuánto tiempo dispongo, señor alcalde? ¿Tres minutos? Té tres minuts, sí. Muy bien. Si pot evitar fer-los servir tots, també li agrairem. Bien. A lo mejor los utilizo todos. Señor Jimeno. Déjame expresar. No hi deixo, señor Jimeno. Li dono tres minuts, però per tractar el tema que s'està debatent. Se está debatiendo la moción y el sentido de la moción. No me interrumpí. No me interrumpí. Estic dient que es miri o s'ho apunta i després s'ho mira l'article 63 del ROM, que diu que li puc cridar l'ordre quan vostè es desviï notòriament del tema objecte del debat. Estem debatent una moció, senyeixis a la moció o si no li tallaré la paraula. Bien, yo presento mi protesta porque cada vez que empiezo a hablar, sin que usted sepa cómo voy a concluir la frase, usted ya me riñe. Y es sorprendente cómo tiene usted esta capacidad de adelantarse a mis palabras. Les sessions ordinàries de plens es poden seguir de manera virtual pel canal de YouTube de l'Ajuntament de Cardedeu i també en directe i per streaming a Ràdio Televisió de Cardedeu. El Partit Socialista ha celebrat un míting a la plaça Joan Alsina amb motiu de seguir fent campanya electoral per a les eleccions de Catalunya, que es celebraran el pròxim 14 de febrer. Arnau Ramírez, diputat al Congrés dels Diputats, ha presidit aquest acte mostrant-se ambiciós amb el resultat de les eleccions. Salvador Illa ja ha dit que creu que el millor per Catalunya és que hi hagi un govern liderat per ell, liderat pel Partit dels Socialistes i també amb la participació, si així ho volen, dels comuns. És a dir, un govern com el que ja està funcionant a nivell del conjunt d'Espanya i que ja hem vist que funciona bé i que és útil per no deixar ningú enrere i és útil també per als nostres pobles i ciutats d'aquí del Vallès Oriental i, per exemple, també per Cardedeu. Ramírez ha explicat que a causa de la pandèmia per la Covid-19 està sent una campanya diferent i bastant atípica. Tot i això, creu que aquest fet no impedirà que els ciutadans surtin a votar per decidir el futur de Catalunya. En l'àmbit local, el diputat ha anunciat diverses propostes que es portaran a terme al llarg d'aquest any. Complim. Quan els socialistes governem, complim amb allò que vam dir que faríem. Aquest any acabarà per fi el peatge per totes les persones de la Roca que han d'anar direcció nord. Això és possible gràcies a pressupostos socialistes
com per exemple el desdoblament de l'R3 i garantir els transports que la nostra gent necessita. Per cert, la gent de Cardedeu necessita poder anar a l'aeroport, com fins ara, sense fer transbordaments. I els regidors i regidores socialistes de Cardedeu i els del conjunt del país estem treballant per això. L'acte va comptar amb la presència dels regidors del Partit Socialista de Cardedeu i amb els simpatitzants que es van apropar al barri dels Estalvis per escoltar el míting del PSC. Concentració a la plaça Sant Joan en contra de l'empresonament del raper Pablo Hasél. Al voltant d'una cinquantena de persones es van reunir per manifestar el seu rebuig a l'ordre d'ingrés en presó del cantant, on hauria d'estar en menys de 10 dies. Hasél ha estat condemnat a 9 mesos de presó per enaltiment del terrorisme, injúries i calúmnies a la monarquia espanyola. Aquesta, però, no és la primera vegada que s'enfronta a una condemna. El 2014 el van penar amb 2 anys de presó, però l'execució va quedar suspesa durant 3 anys. A Cardedeu, la concentració l'ha organitzat Endavant, s'ha penjat una pancarta, s'ha fet la lectura d'un manifest i s'ha escoltat música de l'artista. Aquest dimecres i dissabte es fa un cop més la campanya de donació de sang, una campanya que es fa a la Tèxtil Raser i amb cita prèvia que s'ha de demanar en línia a través del web donasang.gencat.cat. A la mateixa web també hi ha un petit test per saber si podeu o no donar sang. Alguns dels requisits són pesar més de 50 quilos, ser major d'edat i trobar-se bé de salut. En plena pandèmia, però, el que també demanen són donants de plasma que hagin passat la Covid-19 per poder ajudar els malalts actuals. Alguns dels criteris són tenir entre 18 i 65 anys, no haver estat embarassada, no haver estat transfòs i tenir una prova diagnòstica que hagi confirmat la malaltia. Això sí, s'ha d'anar donant temps, ja que es triga aproximadament uns 45 minuts. Consisteix a extreure la sang, separar-ne les cèl·lules sanguínies mitjançant un separador celular, retenir el plasma i retornar la resta al donant per la mateixa via. L'horari d'aquesta setmana per a poder donar és dimecres de 5 de la tarda a 9 del vespre i dissabte de 10 a 2 i de 5 a 9. Gavaldà i en Joan Pau Chaves van ser els encarregats dissabte al vespre de posar música al Festival Tastautors de Cardedeu, un festival de música d'autor que ha resistit a la Covid-19. Això sí, un espectacle diferent al Tastautors d'altres anys, per primera vegada amb grada i no taules i cadires i un aforament de només el 50%. En Lluís i en Joan Pau van oferir un espectacle on el públic podia escollir temes dels Pets per a que els músics toquessin i també van regalar alguna cançó encara inèdita. L'espectacle és una barreja entre el que vol la gent i el que volem nosaltres i busquem un punt intermig. Hi ha una complicitat molt gran. Fins i tot hi ha cançons que no em sé la lletra. I llavors els dic i em diuen, bueno, és igual, ja t'ajudem. I m'ajuden i la fem. Vull dir que jo crec que la gràcia d'aquest tipus d'espectacle és aquest, que treu una mica aquest punt rígid d'un concert en què el públic està baix, tu estàs a dalt, no? És una cosa que es va retroalimentant i això és part de la seva màgia. Abans d'en Lluís Gavaldà i en Joan Pau Chaves, la cantautora Laia Llach, acompanyada d'en Cesc Martorell, van ser els encarregats de fer de taloners oferint un espectacle íntim amb cançons de la cantautora. Dues hores abans del concert, els espectadors van poder gaudir de I si parlem de música, un diàleg obert i proper entre Lluís Gavaldà i Joan Pau Chaves, el públic i el periodista Joan Jané, una conversa distesa on el públic va poder preguntar curiositats als dos membres del grup i recordar anècdotes de concerts dels Pets. Hi ha molta gent que té un record molt especial d'un concert molt determinat. Clar, cada concert és únic i irrepetible i potser per això te l'has de prendre seriosament, tant si hi ha 5.000 persones com si n'hi ha 100. Cada persona que hi ha allà, per ell, serà un record per tota la vida. I ho notes després, perquè la gent els recorda perfectament i te'ls fa recordar. Perquè vulguis que no, quan ne fas molts, a vegades perds una mica l'orientació. Però és molt divertit veure com algú et fa esment d'un moment determinat que tu pensaves que la gent no se n'havia adonat. La setmana vinent, Pau Vallvé serà l'encarregat de tancar el 17è cicle de Tastautors d'enguany i a l'Instagram del cicle anunciaran noves dates per l'Off Tastautors que ha quedat ajornat per la Covid-19.
Dos personatges que miren la vida des de punts de vista totalment extrems. Un només creu en l'especulació i consumisme, i l'altre li dona més importància a les petites coses, aquelles que són més fràgils, efímeres i que recorden a la infantesa. Així comença l'espectacle Bloop de la companyia Pep Bou, on aquest cop Bou agafa només les regnes de la direcció. Es pateix, sí. Sobretot perquè, per exemple, avui tenim una humitat d'un 40% i és molt poca. Llavors saps que les bombolles tindran un temps més curt i ja que estàs dient ai, que la bombolla doncs, no aguantarà o no els hi permetrà fer això, fer allò, saps, com que sé de les dificultats, m'ho passo una mica per dins, però que en canvi el públic que no és un problema perquè l'espectacle flueix i les bombolles són sempre plenes de màgia i poesia. Les entrades d'aquest darrer espectacle de la companyia es van exaurir ràpidament i és que l'any passat es va anul·lar pràcticament tota la gira. Home, evidentment som potser el gremi que més pateix, no? Tot i que tothom es pot queixar igual, eh? Però clar, el tenir els teatres tancats, doncs se'ns ha anul·lat tot l'any 2020, no? Llavors, recuperar això, suposo que ja serà pel 22. Llavors vol dir que ens tocarà passar un any encara amb molta precarietat de treball, que no només és un problema per l'economia, que sí, però que també és un problema perquè exercitar el teu ofici, que t'estimes i que vols progressar i experimentar i evolucionar, doncs això també s'atura. Tot és una cadena que fa que realment sigui difícil d'avançar, a veure si ens en sortim. Com ells, moltes són les companyies de teatre, cantants, grups de música que han vist com es cancel·laven les seves funcions i trigaren mesos a poder recuperar-se. De mot en mot és el projecte de l'associació ISOM de lectures en veu alta i ja fa temps que s'ha hagut d'adaptar als temps de pandèmia. Aquesta activitat, que abans es feia a la Biblioteca Marc de Vilalba, dinamitzada per la Núria Noguera i l'Ingrid Van Gerben, ara es fa en línia pel canal de YouTube de Ràdio Televisió de Cardedeu i també en directe pel canal 38 de la TDT. Si bé és cert que s'ha canviat el format i ja no es fan col·loquis ni intervencions, podríem dir que no tot és negatiu pel fet de fer-ho a distància. Ha arribat a més públic, perquè el fet de fer-ho a través d'un canal de YouTube de Ràdio Televisió Cardedeu, que té força seguidors, molts seguidors, de fet, doncs fa que puguis arribar més gent. I sessions que en els quals hi participava doncs, al voltant d'unes 6, 7, 8, 10 persones, depenent del dia, doncs ara ens trobem que, com que aquestes sessions estan penjades al canal i es poden veure en diferit, doncs poden tenir al voltant d'una cinquantena de visualitzacions. Això també ens fa visibles i ens apropa a les autores dels contes que llegim, que molt sovint a través del Twitter, a través del Facebook, de les diferents xarxes en les quals estem, doncs es poden assabentar de que estem fent la sessió. La Núria i l'Ingrid fan la tria dels textos, sempre en català i escrits per dones, i les llegeixen i plantegen algunes preguntes als participants i es va interpretant allò que s'hi diu, allò que l'autora vol mostrar als espectadors. Aquesta darrera setmana s'han llegit textos del recull de contes de diferents autores anomenat Extraordinàries. De fet, aquesta activitat ja porta més d'una seixantena de visualitzacions.